Una de les característiques més demandades en el món educatiu és la de pixelar cares del nostre alumnat. Aquest d'obrir el programa Cadent Live i descarregar des de Pixabay aquest clip allà on veiem un toro que s'encarrega de transportar mercaderies a dins un magatzem. Allò que vull és esborrar o pixelar aquestes lletres que ens compareixen a damunt aquesta part taronja de la màquina. I com ho faria? Fixeu-vos que és molt senzill. Aquí en el monitor de clips ja li he marcat I out, és a dir, in i out en el punt del vídeo o del clip que jo vull tenir damunt el timeline. Una vegada que ho tenc, agafaré i arrossegaré a damunt la línia de temps. Sí? Una vegada que ho tenim, allò que hauríem de fer és venir fins a la pipella d'efectes i escriure en el quadre de recerca, ja que si hem de cercar dins totes les opcions disponibles del programa podrien trigar molta d'estona, vendrem i cercarem un efecte que s'anomena moviment. Trobam el seguidor de moviment. Una vegada que el tenim, seguirem arrossegant a damunt el clip aquest efecte que acabem de veure. Una vegada que el tenim, fixeu-vos com a damunt el monitor de projecte ens ha comparegut un requadre que ens servirà de màscara per aplicar a damunt aquestes lletres. Per veure les opcions d'aquest efecte, haurem de venir fins a pila d'efectes per veure-les, per veure totes les opcions. Pijam a damunt el clip i, com veus, ja tenim el seguidor de moviment aquí en totes les opcions possibles. Allò primer que hem de fer és entrar en mode d'edició per poder ajustar aquesta figura a la posició exacta de la màquina. Jo penso que més o manco, d'aquesta manera, ens podria servir. Si ho voleu fer una mica més precís, podríeu optar per la forma d'esmarc en vez de rectangular, en forma d'el·lipsi o en forma de fletxa. Anem a provar amb una el·lipsi, ja la tenim, és més ajustada i més petita, també podria anar bé. Per evitar que no ens compareguin el marc de la figura, li diré que tingui en lloc de 6 píxels, 0 píxels i, com veus, quan sortim ja ens ha desaparegut el marc que tenia aquesta figura. A continuació, i la passa més important, és establir el tipus de difuminat que volem per aquesta màscara. Pitjaré damunt cap i li diré que vull que pixeli aquesta part. Aquí ho tenim. També podríeu donar més opció de difuminat o manco segons siguin les vostres preferències. Jo penso que d'aquesta manera, més o manco al voltant del 20, podria ser un valor més que just. Una vegada que ho tenim, li direm al programa que analitzi tot el moviment de la màquina perquè faci un seguiment, allò que diuen en anglès un tracking, de la imatge en moviment. Anem a veure, clicam i el meu ordinador està analitzant el moviment que anirà fent aquest toro per dins imatge. Una vegada que ho tenim, deixeu-me que tanqui el mode d'edició perquè vegem com ens ha quedat. Pitjarem a reproduir i, com veus, a la perfecció ens tapa aquestes lletres d'aquesta màquina a dins tot el nostre muntatge. Moltíssimes gràcies i espero que vos sigui d'utilitat.